Benvinguts al Museu Arqueològic de l'Esquerda de Roda de Ter. Enguany, per commemorar aquest Dia Internacional dels Museus a porta tancada, us convidem a fer una petita visita virtual. Una visita que pretén buscar algun dels noms dels personatges que veieu en aquesta llarga llista que tenim aquí darrere meu. El primer que intentarem trobar és a Girardin. Doncs el primer personatge que buscàvem, que era Girardin, el trobem en el món ibèric. Aquest personatge l'hem pogut localitzar en una inscripció sobre una ceràmica, és a dir, quan la ceràmica encara era molla, i van gravar unes lletres com les que veieu aquí al darrere, on hi posa, i es pot llegir, a Girardin. Els especialistes diuen que és una inscripció incompleta, però probablement era una inscripció votiva, és a dir, que van fer aquest text sobre de la ceràmica perquè havia de ser una ofrena. Aleshores, nosaltres només hem trobat un petit fragment, però amb la sort que apareix aquest nom d'un íber que va viure a l'Esquerda al segle II abans de Crist. Doncs bé, ja hem trobat el proper personatge, Aissó. Aissó va viure al segle IX després de Crist, en el període que coneixem com a carolingi. És un període molt present a l'Esquerda i molt important. Qui era aquest Aissó? Doncs és un líder de la noblesa autòctona d'aquell moment, probablement una barreja de visigot i àrab, ho sabem ben bé, que es va revoltar contra el poder exterior, contra el poder dels francs. Els textos, que són de fet les fonts procedents ben bé del rei Lluís el Pietós, ens parlen de com aquest personatge va entrar a Roda ciutat i va destruir aquell lloc. Roda era el nom que es coneixia a l'Esquerda en el segle IX. Aleshores, doncs, sabem que hi ha francs a l'Esquerda, primera perquè ens ho diuen ells mateixos en els textos, però a més hem trobat també materials que corresponen a aquesta època, com per exemple aquesta citra que podem veure aquí, que és una gerra, de fet, que contenia líquids i que ens parla d'aquesta presència del món carolingi. Doncs arribem ja al període medieval. Aquí tenim una gran presència de noms a la documentació escrita, a documents que ens parlen de compres, vendes, testaments, i aleshores podem veure una distinció entre els noms que hi havia abans de l'any 1000 i els noms que tenim ja des del segle XI fins al segle XIV. Els noms d'abans de l'any 1000 normalment tenen una forta arrel germànica i són noms que no tenen cognom. Per exemple, trobem noms de dona, Albovara, Passarel·la, Honrada. Després, en canvi, a partir del segle XI, apareixen aquests noms, però ja relacionats segurament amb una casa on s'estaven, on vivien, i aleshores tenim ja cognoms. Per exemple, Maria Picó, Brunissenda de Bosch, Ermessenda Bruguera, Elisenda Bach. És a dir, veiem una documentació que és rica també en noms de dona, que aquí volíem destacar una mica pel tema de la presència de la dona a la història, que normalment ha estat sempre al marge dels documents, dels textos sobre història en el passat. De l'últim personatge que us volia parlar és de Marquesa de Cabrera. Aquesta senyora era la senyora feudal de l'Esquerda al segle XIV, que és el moment en el qual es destrueix per última vegada. Marquesa de Cabrera era vídua de Pons de Cabrera, el seu marit, i aleshores va quedar com a propietària i va buscar un administrador, en aquest cas un home que era Fra Ramon d'Empúries. Però hem de destacar que l'última senyora, pròpiament, va ser Marquesa de Cabrera. L'any 1314 es va destruir l'Esquerda per última vegada i aleshores el lloc queda abandonat. I amb això s'acaba la història d'aquest jaciment. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta visita virtual. Esperem retrobar-nos quan puguem obrir les portes. Moltes gràcies i fins aviat.